Punxo li diuen Panxo, vols que et punxo amb un punxo? I en Panxo li diuen punxo, punxa, però la panxa no. Hola, soc Aitana i avui toca el repte de València. És un embarbussament. El Panxo li diu al punxo, vols que el punxe en un punxo? I el punxo li diu al Panxo, punxa però a la panxa no. I ara, més ràpid, el Panxo li diu al punxo, vols que el punxe en un punxo? El punxo li diu al Panxo, punxa però a la panxa no. Adeu, molts besets! Pincho li diu al Pancho, vols que em punxa amb un punxó? Pancho li diu al Pincho, punxa però la panxa no. El Pinxo li diu al Panxo, vols que em punxo en un punxó? I el Panxo li diu al Pinxo, punxa però la panxa no. Vaig a fer el repte setmanal de València. El Panxo li diu al Punxo, vols que el punxa amb un punxó? I el Punxo li diu al Panxo, punxa però a la panxa no. Ara vaig a ir ràpid. El Panxo li diu al Punxo, vols que el punxa amb un punxó? I el Punxo li diu al Panxo, punxa però a la panxa no. El Pincho li diu al Pancho, vols que et punxi amb un punxó? El Pancho li diu al Pincho, punxa'm però a la panxa no.